perquè és que em sap greu que estigueu tots drets i jo asseguda. Oh, molt bé. Bueno, no passa res. Ah, mira, no estaria mal, no? Bé, doncs com ha dit el Ramon a la introducció, ara ja estic una mica fònica perquè vinc d'Olot, que hem fet un altre acte així. Doncs bé, aquesta proposta és una proposta que no és cap novetat, és una proposta de cara a les eleccions del 27S. Sabeu que tenim el procés constituent, la nostra Assemblea General, el dia 14 de juny. I en aquesta Assemblea General hem de decidir què farà el procés constituent de cara a les eleccions del 27S. Aleshores, nosaltres, des del principi del procés constituent, que hem tingut un objectiu clar. I l'objectiu era, vam fer una anàlisi fa 2 anys que deia, en aquest país hi ha una majoria social, ens ho pensàvem fa 2 anys, i ara jo m'ho continuo pensant 2 anys més tard, en aquest país hi ha una majoria social que vol una ruptura amb l'actual línia de política neoliberal que estem portant doncs, des dels últims 20 anys. I això no és una minoria, no és una extrema esquerra aïllada, això és una majoria social que vol això. I hi ha, creiem llavors, i jo continuo creient avui, hi ha una majoria social en aquest país que sí, la independència, sí, la independència és per fer un salt qualitatiu des del punt de vista de la justícia social, estan a favor de que això ho aprofitem, aquesta oportunitat, i de que ho fem així. I, segueixo amb l'anàlisi que vam fer fa 2 anys, fa falta articular un instrument polític que sigui el que aconsegueixi que aquesta majoria social s'expressi al Parlament de Catalunya a les properes eleccions autonòmiques. Sense ruptura, això és impossible. Els dos marcs, tant el social com el nacional, són dos marcs que tenen una legislació en contra, que tenen un horitzó que, per exemple, des del punt de vista social, resulta que uns governants han signat un deute en nom nostre, i aquest deute, si ens el volem treure de sobre, com jo crec que és imperatiu que puguem fer una auditoria i que ens el traguem almenys parcialment de sobre, doncs això no ho podem fer sense una ruptura. Ja veieu el que està passant a Grècia amb els de Syriza, que intenten respondre al mandat democràtic que els hi han donat els seus ciutadans i es troben amb dificultats absurdes, contràries a qualsevol sentit de la dignitat bàsica. Ells no diuen, els de Grècia, no volem pagar. Estan dient, volem pagar, però per poder-ho fer demanem una moratòria, demanem un temps per poder generar els recursos que ens permetran pagar. I ja sabeu què està passant, no? Que els escanyen, els impedeixen això. Per tant, quan parlo de ruptura, parlo d'una cosa que no és bufar i fer ampolles, que és una cosa que demana una lluita al carrer per donar suport en aquestes polítiques que es puguin arribar a fer des d'un Parlament que realment hi arribi una opció de ruptura. I des del principi hem pensat que la millor estratègia per aconseguir aquesta ruptura, que no és res més que escoltar la veu de la majoria social que hi ha a Catalunya, la millor estratègia era combinar aquesta lluita a peu de carrer amb una representació institucional que estigués coordinada amb aquesta lluita i que no la traís i que l'escoltés i que es deixés inspirar i portar per ella. I a nivell de carrer la confluència ha estat possible i segueix sent possible. I a nivell de partits, això és un altre tema, a nivell de partits ens hem trobat, i també ho sabeu tots els que sou del procés constituent, que tots els partits amb els que hem interlocutat políticament, i aquests han sigut les CUP, Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa, i des que va aparèixer també Podem, tots els partits amb els que hem interlocutat ens han dit que estaven disposats a fer aliances bilaterals amb nosaltres, però no estaven disposats a fer aliances multilaterals, que és el que necessitem, perquè del que estem parlant no és d'aconseguir una estratègia per les eleccions del 27S que faci que tinguem una oposició més forta o més d'esquerres al Parlament. El que estem intentant i el que l'estratègia vol és aconseguir que la transició nacional de Catalunya estigui liderada per una força d'esquerres que no rebaixi en res el, diríem, l'horitzó social i que sigui capaç d'aprofitar l'oportunitat de fer un país nou per fer un canvi radical i de base en el que és l'horitzó de justícia social. Doncs bé, la proposta que jo he fet és que jo ara estic disposada, que abans no ho estava, ja us explicaré el motiu, a poder encapçalar aquesta proposta de confluència de cara al 27S. I estic disposada no perquè ara doncs ja m'hagi decidit
que vull deixar de ser monja, jo no vull deixar de ser monja, el motiu pel qual abans havia dit que no ho faria és perquè és incompatible amb ser monja. Llavors, ara no és que hagi decidit deixar de ser monja, sinó que hi va haver el Nadal passat, quan l'Arcadi Oliveres primer, cap a l'octubre o al novembre, va dir que potser ell sí que podria anar al davant, jo em vaig alegrar molt d'això, vam estar treballant per això, llavors hi va haver un moment en què ell, per motius personals, va dir que no podria. Llavors va ser en aquest moment on jo vaig pensar, mira, el no, ja el tinc, el no, de que no puc ser monja i fer això, ja ho sé. Vaig a provar-ho perquè de vegades, a mi ja m'ha passat diverses vegades a la vida, que tu tens com una cosa impossible davant i tu intentes i potser aquella cosa no et surt, però s'obre una altra porta o una altra finestra, el que passa que s'ha de treballar, no? Llavors jo vaig començar això al Nadal passat i fins ara no hi ha hagut resultat. Resultat vol dir que jo he anat a Roma, he tornat de Roma, he anat a veure el bisbe, he tornat, he parlat amb l'abadesa, amb la comunitat, amb el... Això és una cosa llarga. Però el que m'han contestat és, seguissin estant vivint al monestir, sent monja com fins ara, i presentar-te a les eleccions, això no ho veiem possible. Però m'han donat, això que passa de vegades que s'obre una altra porta, m'han donat una opció que és la de fer, la figura legal d'això es diu una exclaustració, que vol dir marxar del monestir amb un període de temps determinat, que màxim són 3 anys, i després poder tornar al monestir. És a dir, que jo no deixo de ser monja, però llavors em converteixo en una monja exclaustrada, que vol dir una monja que viu fora del monestir. Acabem de passar unes municipals on hi ha hagut un èxit, és a dir, la població votant ha premiat a la gent que ha aconseguit fer confluències. A Barcelona és un cas molt clar, però no és l'únic, no? Aquí a Barberà també us ha passat que hi ha hagut una possibilitat d'unir diferents partits i aquest doncs, ha estat una, diríem, ha tingut resultats més bons dels que haurien tingut per separat. Això ha passat a moltes poblacions i és com un clam popular. Les persones, de base, que ja estem cansades de veure com es deterioren els drets, com augmenta la precarietat. Això és una urgència social, aturar aquestes polítiques neoliberals. I les persones que desitgen que Catalunya sigui independent, n'hi ha que tenen una consciència social aguda i que, com jo havia fet aquesta frase fa un temps, jo no vull una Catalunya independent finançada per la Caixa. I això ho vaig dir i ho segueixo dient. Una Catalunya independent, per mi, finançada per la Caixa, significa perdre l'oportunitat de construir un país que tingui l'objectiu social com a prioritat. I aquest és el país que jo vull. Aleshores, jo personalment, ara us dic la meva posició personal, si en aquest país hi hagués gent a favor de la independència, es dividís en gent a favor de la independència i en contra de la independència, jo crec que la meva postura és prou pública i coneguda, jo estic a favor de la independència social, no de la independència finançada per la Caixa, i per tant la meva, diríem, tasca política, si la fes, seria a favor d'aquests partits independentistes, perquè el país estaria dividit en independentistes i contra independentistes. Però l'anàlisi sociològica de Catalunya avui no és que hi ha gent a favor i gent en contra. Està clar que hi ha gent a favor de la independència i més o menys aquest grup són com un 50%. No sabem si una mica per sota o una mica per sobre. Si féssim un referèndum ara, potser ens passaria com al Quebec o com a Escòcia, que quedem una mica per sota. O potser no, depèn com es mobilitzés el vot. Però ara deixem-ho així, més o menys un 50%. Després hi ha gent en aquest país que estan en contra de la independència i això són més o menys un 20%. I després hi ha un 30% de persones que depèn. Vostè està en contra o a favor de la independència? I aquestes persones diuen depèn. Si aquesta independència, si aquest país nou, aquesta república del 99% que diem des del procés constituent, si aquesta república ha de ser un país que faci un salt qualitatiu en matèria de justícia social, llavors compti amb mi. I si no, no compti amb mi. Això són persones per les quals la independència com a títol no és inspiradora, no els hi diu res. Diuen la independència per què? Si és una independència que faci un salt qualitatiu a nivell de justícia social, compti amb mi. Llavors, nosaltres, o la proposta que faig, és articular un espai de cara a les eleccions del 27S en el qual es pugui sumar aquestes persones que diuen depèn, perquè si se sumen aquestes persones, el 27S guanyem. Sumem per un projecte polític que tingui com a objectiu iniciar a Catalunya
un procés constituent unilateral. És a dir, un procés constituent que és un acte de sobirania, que és el mateix que haurem de fer si volem millorar la justícia social, si ens esperem que ens donin permís per fer-ho, doncs d'aquí 20 anys encara ens estarem esperant. És a dir, aquesta ruptura de què he parlat al principi, jo la veig com un element essencial per poder tirar endavant aquest projecte. I per articular aquesta ruptura, la figura legal que existeix i que em sembla més adequada es diu procés constituent, per això vam posar aquest títol des del principi, que vol dir que el país decideix renegociar el contracte social, decideix obrir un espai obert institucionalment i, per tant, vàlid des d'un punt de vista democràtic, obrir un espai per poder discutir en concret com hem d'organitzar aquest país nou, com hem de fer aquest marc en el qual sigui possible que, per primera vegada, les polítiques no afavoreixin a la gent que té més i les polítiques puguin ser polítiques que col·loquin al centre el màxim possible les persones més vulnerables. Així, articular el marc constituent vol dir que en algun moment haurem de fer un referèndum per la independència. I el referèndum és l'oportunitat perquè tothom digui si està a favor o no, però no d'una independència genèrica, sinó d'una independència amb aquest marc constitucional que ens haurem fet entre tots, perquè ha de ser un procés constituent popular. Aquesta proposta que jo faig té tres punts. El primer, que és el que he explicat més, és aquest. Es diu així, procés constituent català unilateral que inclogui en un moment posterior un referèndum per veure si aquest país la vol o no la vol la independència, però serà una independència social. Això és el primer punt. El segon punt és, mentre governem, perquè mentre hi ha el procés constituent bé s'ha de governar el país, no? Mentre governem, que aquesta confluència de forces es posi d'acord en governar amb un horitzó de gestió de govern que estigui inspirat per aquest decàleg que tenim en el procés constituent, que és el mateix decàleg del 15M, que és molt semblant al de Podemos, que és molt semblant de tots els grups que són rupturistes i que volen això. Per tant, un trencament real amb les polítiques neoliberals. I el tercer punt és les mesures, clar, això és lògic, les mesures d'urgència, el pla de xoc. Està molt bé l'horitzó del procés constituent, està molt bé l'horitzó de trencar amb les polítiques neoliberals, però ara i aquí hi ha gent que està patint una situació d'exclusió social extrema. Doncs aquesta confluència, no ens en volem oblidar d'això, i un punt important de la confluència, el tercer punt és que s'ha d'haver pactat abans del 27S un pla de xoc, unes mesures d'urgència, que tothom que voti aquesta opció sàpiga que el 28S comencen a aplicar-se aquestes mesures d'urgència per pal·liar el patiment de la gent més vulnerable. Per això hi ha un punt de la meva proposta que diu: totes les reunions que fem, totes les negociacions que fem, s'enregistraran amb àudio i estaran sempre obertes a que qualsevol persona del procés constituent pugui venir d'observadora. De negociadora no, perquè això s'ha de pactar l'estratègia i s'ha de ser, diríem, mandatat per fer de negociadora. Però d'observadora, qualsevol persona del procés que pugui venir. Perquè aquest és el punt més feble, em sembla, d'aquest projecte. Jo crec que si aconseguim confluir, això seria l'opció guanyadora. No ens enganyem que l'opció guanyadora no vol dir, ja ho sabeu ara que acabem de fer les municipals, una de les opcions, una de les confluències o de les forces polítiques pot guanyar unes eleccions, però amb això no en tens prou per fer govern, no? I jo crec que aquesta confluència que estic proposant podria guanyar, però jo no crec, sincerament, que tingués majoria absoluta, no? Això em sembla poc realista. Però sí que crec que hi ha una altra força política, que és Esquerra Republicana, que tindria llavors l'opció de continuar donant suport a la força neoliberal o donar suport, perquè en definitiva Esquerra es diu Esquerra, no? Hi ha molta gent de base d'Esquerra que estan pel mateix que estem nosaltres. Per tant, això sí que és realista pensar que l'horitzó, si tirem endavant aquesta proposta, l'horitzó sigui que puguem tenir a Catalunya un govern que per primera vegada estigui realment amb les mans lliures per poder fer les polítiques socials que crec que la majoria desitja. I a més a més, i si així ho desitja la majoria i quan fem el referèndum, a més, fer la transició nacional cap a una república independent que sigui pilotada per persones que tenen a l'horitzó l'objectiu de la justícia social. I no per persones que ens diuen, com ens diuen ara, que això del deute, per exemple, el deute l'hem de pagar, punt.